El Tot Dansa és un projecte que conjuga tant la pedagogia de la dansa com la coreografia. Vol incorporar el sentit de la dansa contemporània dintre dels instituts públics de la ciutat de Barcelona. La idea que hem intentat treballar durant tot el procés, treballar sobre la riquesa de la diversitat en el moviment. Com a mercat de les coses que ens interessa és acollir aquesta dansa de la dansa d'avui, la dansa que cadascú té amb el seu cos, amb el seu moviment. I la dansa té un saber concret que ens ajuda a conèixer-nos què som i com ens podem relacionar amb el món. Per mi el que ha sigut maco ha sigut tot aquest procés, aquest diàleg que hi ha hagut i d'anar veient com aquestes idees es materialitzaven amb aquests cossos diferents i de maneres diferents, no? I aquesta varietat. Això també és un espai lectiu, però això és un altre tipus d'aprenentatge.